Si fem incidir una radiació electromagnètica d'una freqüència prou elevada a sobre un metall, aquesta radiació electromagnètica serà capaç d'arrencar, d'extreure electrons del metall. I aquest fenomen és el que es coneix com l'efecte fotoelèctric. Per arrencar un electró d'un metall es necessita com a mínim una certa energia, i aquesta energia mínima per arrencar un electró es coneix com la funció de treball, que representem amb la lletra fi sub 0 i donem en unitats d'energia, per exemple, joules o electronvolts. Cada metall té la seva funció de treball. Per exemple, la funció de treball del potassi és igual a 2,3 electronvolts, i en canvi la funció de treball del ferro és de 4,5 electronvolts. Això vol dir que per extreure un electró del potassi es necessita com a mínim una energia de 2,3 electronvolts, i per extreure un electró del ferro, en canvi, es necessita com a mínim una energia de 4,5 electronvolts. Per tant, la funció de treball és la energia mínima d'extracció d'un electró. Per altra banda, també sabem que la radiació electromagnètica està quantitzada, o sigui que cada fotó transporta una energia de la constant de Planck multiplicada per la freqüència de la radiació. A veure, què passaria si cada fotó tingués una energia inferior a la funció de treball del metall, o sigui, una freqüència insuficient perquè el fotó tingui prou energia com per arrencar un electró? Doncs simplement el que passaria és que no es produiria efecte fotoelèctric, d'acord? Perquè, a veure, no es poden ajuntar dos fotons per arrencar un electró. O sigui, les regles de la mecànica quàntica ens diuen que és un fotó, un electró. Si cap fotó pot arrencar cap electró, no es produirà efecte fotoelèctric. I ens és igual que nosaltres augmentem la potència, que si la freqüència és massa baixa, fixeu-vos que augmentar la potència equival a simplement a fer incidir més fotons. Però clar, si cap fotó pot arrencar cap electró, no es produirà efecte fotoelèctric. Per tant, si es dona aquesta condició de que cap fotó pot arrencar cap electró, no es produeix efecte fotoelèctric. Ara bé, si fem incidir una radiació a una freqüència més alta, arribarà a una certa freqüència on l'energia d'un fotó serà igual a la funció de treball. Vol dir que aleshores es començaran a arrencar electrons del metall. Aquesta freqüència on comença a donar-se l'efecte fotoelèctric es coneix com freqüència llindar. Això és la freqüència llindar. I la podem calcular aïllant d'aquí. Freqüència llindar és igual a la funció de treball dividida per la constant de Planck. Bé, si ara augmentéssim la potència, o sigui, féssim incidir més fotons, doncs el que passaria és que simplement s'arrencarien més electrons, d'acord? Però què passaria si ara
doncs encara augmentéssim més la freqüència de la radiació. Posem per cas que la funció de treball d'un determinat metall sigui de, no sé, 3 electronvolts, d'acord? I que cada fotó doncs, transporti 5 electronvolts. Doncs bé, el que passaria és que aquest fotó no només extrauria l'electró, sinó que encara sobrarien 2 electronvolts que es transformarien en energia cinètica de l'electró. O sigui que l'electró sortiria amb una energia cinètica igual a 2 electronvolts. A veure, amb aquesta energia cinètica com a màxim. Per què? Perquè 3 electronvolts és la funció de treball, que em dic que és l'energia mínima, però és clar, hi ha electrons que costen més d'arrencar que 3 electronvolts, que requereixen més energia per ser arrencats. Per tant, aquesta seria l'energia cinètica màxima amb què sortirien els electrons. De manera que l'energia cinètica màxima amb què sortiran els electrons del metall és l'energia que transporta el fotó, menys la funció de treball. En el nostre exemple, doncs, el fotó transportava 5 electronvolts. Per arrencar l'electró doncs, feien falta 3 electronvolts, com a mínim. Per tant, com a màxim, cada electró sortirà amb una energia cinètica de 2 electronvolts. I aquí tenim, doncs, l'expressió per calcular l'energia cinètica màxima amb què sortiran els electrons.